Aquest concepte de fermentar, que dona títol al projecte, es podria relacionar molt amb el procés creatiu. I per reflexionar damunt el nostre fet musical, no ho podríem fer sense tenir en compte la nostra gastronomia. Tot això té una incidència molt directa damunt la música que creem i toquem. Tractava també de donar a l'aspecte musical una dimensió multisensorial que anés més enllà del sentit estricte de l'audició. Com un univers de símbols que d'alguna manera podrien representar aquesta identitat nostra. I que no hi hagi normes ni regles i te mostris com ets. I no ens ha de preocupar quin serà el resultat final. L'important és que sigui una harmonia dels sentits en conjunt.